I eixa utopia de construir carreteres en el cel per a nosaltres, afortunadament encara està molt lluny, però les aus ja tenen ben equipada tota una xarxa d'autopistes que travessen la Comunitat Valenciana sense peatge. Això sí, Abel Campos. La franja costanera de la Comunitat Valenciana és una autopista per a milers d'aus que van i venen des d'Àfrica. Avui ens fixarem en la migració postnupcial de les aus rapinyaires i en els voluntaris que es dediquen a contar-les des dels principals cims costaners. Més coses. A la tardor, milers d'aus inicien un llarg viatge de milers de quilòmetres cap a Àfrica per a passar l'hivern i trobar aliment. Coneixem les més comunes com les oronetes, els avions comuns o les falsies, però avui ens fixarem en les més desconegudes, les aus rapinyaires. Estos dies, desenes de voluntaris les observen mentre sobrevolen la franja costanera mediterrània. Abel Campos ha estat amb ells. Des de finals del mes d'agost fins a principis de novembre, milers d'aus rapinyaires que han criat al continent europeu fan un viatge de centenars de quilòmetres cap a Àfrica i desenes d'ulls de voluntaris segueixen este camí cap al sud. No sé per què motiu feu este cens. Este cens és un seguiment del cens que anem fent des de fa aproximadament 20-30 anys, que ja teníem 4 estacions de control de migració i l'objectiu principal és saber quines espècies migren, quina quantitat migra i si hi ha hagut algun canvi al llarg del temps motivat possiblement per la temperatura que tenim ara. L'objectiu principal són les rapinyaires, possiblement perquè siguin les espècies més escasses. Hem utilitzat esta zona perquè la portem controlant fa 30 anys. Entonces, els estudis ens diuen que en tires llargues de control és on tu pots veure els xicotets variacions que puguen haver. Josep Vicent, com i quan es fa este cens? Es fa durant 10 jornades, comencem a finals d'agost fins a l'1 de novembre, una sessió per setmana i normalment de 10 a 1. Tractem d'identificar totes les aus que podem veure, no sols les rapinyaires. Mira, Abel, per allí me pareix que està passant algun arpellot, anem a veure què és. Juanlu, esta zona per què és important per a l'observació de les rapinyaires? Dins de tots els punts d'observació que estem arran del País Valencià, este punt en concret que està en el terme de la Vall d'Osó, el que té de bo és que totes aquelles aus migratòries que van per el litoral, molt pegades a la mar, entre la serra i la mar, les agafem totes perquè veiem tota la plana de Castelló. I així quines xifres heu obtingut en aquest observatori en concret? Tenim 16 espècies diferents de rapinyaires, de les quals haurem vist uns 500 individus.